La petjada hídrica és un indicador de l'ús de l'aigua dolça que fa referència tant a l'ús directe que inclou l'aigua utilitzada per produir els aliments i generar energies i per obtenir els aliments de la nostra vida quotidiana. Aquí, a la sala polivalent de l'escola, hem vist vídeos per saber què era la petjada hídrica i com editar-los. Ens han donat aquestes dues graelles, una per posar el menú de cada alumne i l'altra per marcar les vegades que utilitzem l'aixeta a casa, com per exemple rentar-nos els dents, rentar-nos les mans, la dutxa, la banyera i tirar de la cadena. Hem consultat l'Agència Catalana de l'Aigua per poder calcular les nostres petjades hídriques. Vam recollir les dades del nostre equip i les vam ajuntar totes en un gràfic de barres. Com podeu veure, el lloc on el consum d'aigua és més elevat és a la dutxa, després la pica del lavabo i la de la cuina, i el lloc on el consum d'aigua és menys elevat és el rentaplats. Sabíeu que per produir 1 quilo de carn de vedella es necessiten 15.700 litres d'aigua? I per fabricar una samarreta de cotó es necessiten 2.700 litres d'aigua. En canvi, per una sola poma consumim 70 litres d'aigua. Després d'haver recollit les dades del consum d'aigua durant una setmana i haver buscat la nostra petjada hídrica a la pàgina web de l'Agència Catalana I d'haver buscat informació sobre la petjada hídrica de productes o aliments que consumim habitualment, arribem a la conclusió que consumim una quantitat massa gran d'aigua. Per això us recomanem substituir la carn de vedella per la de pollastre. Consumir productes de proximitat. A la dutxa has de tancar l'aixeta, ja que quan et dutxes gastes 50 litres d'aigua. Menja fruita i verdura, que a més de ser saludable, consumeix menys aigua.